Quantes vegades sou vint? Deixa les veles sense aire. Bufi el vent de ponent, ponent o la marinada. Avui és un gran dia per Vall d'Oreig, perquè des del naixement de l'Escola Bressol l'any 1968 i després de més de 30 anys de recorregut, aquesta ha assolit una llarga tradició i experiència que l'ha convertit en exemple d'acció educativa amb els més petits gràcies al gran equip de mestres i educadores que tenim. Sí. Anys, però tornarem aquí. Nosaltres tornarem aquí. Nosaltres també. I els nens també tornaran. I tindran 25 anys més? Bon càlcul. Seran molt grans ja. Pares. D'acord. Bueno, aquesta escola ja es veu de per si. L'edifici és modern, capdavanter. Ja no parlem només del sistema de plaques solars i geotèrmia, però també en quant a metres quadrats d'edifici, número d'aules, cuina, sala de professors, les dues sales polivalents, una molt gran, l'altra una mica més petita, i els porxos. Tot això implica uns 600 metres quadrats construïts, el que vol dir que nosaltres hem millorat amb metres quadrats en quantitat. Deixa les veles sense aire, bufi el vent de ponent, ponent o la mar. A nivell de la il·luminació, per exemple, doncs tots els espais tenen il·luminació exterior, aquesta possibilitat de ventilar, i diguéssim que pràcticament no cal encendre quan és de dia cap bombeta, no? Perquè tens llum a través de les entrades que fa la façana i a través d'uns patis interiors que també estan situats al costat dels dormitoris i donant al pati, allà al passadís, per poder fer aquesta il·luminació. D'alguna manera, cada aula s'ha anat adaptant a l'edat dels nens, de manera que, per exemple, les sortides al pati, a més d'una porta per als adults, tenen una porta a l'escala de cada edat, no? Amb els centímetres de cada edat, per fer una mica més seu l'espai. També s'han dotat uns colors a cada edat i aleshores des de l'entrada de l'escola hi ha un camí de color que et porta a la teva aula. No? D'alguna manera, no només adaptar l'entorn, l'escola a l'entorn, sinó pensar que l'entorn també s'adapti als nens, no? O sigui, fer-los-hi com aquesta entrada al món civilitzat, que és l'escola Bressol, una mica més amable i una mica més entenedora per ells, no? En el seu món, una mica en el seu món. Això és el que hem intentat.